Bé, doncs, benvingudes i moltes gràcies per estar aquí seguint aquesta roda de premsa, malgrat us hem fet esperar una mica. I bé, volíem fer aquesta compareixença relacionada amb els pressupostos que es presentaran al Parlament el divendres. Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, amb el suport de Catalunya en Comú Podem, estan determinats a aprovar uns pressupostos que van ser concebuts fa 6 mesos i, per tant, van ser concebuts abans de la pandèmia i de la situació d'emergència sanitària que estem vivint. I, per tant, el context era molt diferent i avui el context és de 700.000 persones afectades per ERTEs arreu dels països catalans. Parlem que la Seguretat Social ha perdut gairebé el mateix nombre d'afiliades en 2 setmanes que en tota la crisi del 2008. Ja sigui de forma temporal o definitiva, el 25% de les treballadores de Catalunya han anat a parar a la llista de l'atur. Veiem com milers de treballadores autònomes s'han vist obligades a baixar les persianes dels seus negocis i veiem també com a conseqüència d'un model de gestió molt concret, de les privatitzacions que s'han anat consolidant, els serveis públics estan molt degradats i, per tant, veiem unes conseqüències nefastes per a la població. És en aquest context que se'ns presenten uns pressupostos en els que la partida més important, la partida més gran, és la partida destinada al pagament del deute. Estem parlant d'una partida de 10.500 milions d'euros que representen un 75% més si comparem aquesta partida amb l'any 2017, que són els últims pressupostos consolidats, però si la comparem amb l'any 2019, estem parlant d'un augment del 31% de la partida del pagament del deute. I, per tant, és la partida que més puja. Veiem que aquest 31% es concreta en una pujada de 2.500 milions d'euros més que aniran destinats a deute, però, en canvi, hi ha una partida de 1.300 milions d'euros per totes les partides relacionades amb educació, amb sanitat, amb serveis socials. I, per tant, nosaltres el que volem és invertir aquesta situació i que en el centre d'aquests pressupostos, que el que prioritzin aquests pressupostos sigui l'educació, la sanitat i el benestar social, cosa que és molt necessari en aquest context que estem vivint. Prioritzar el pagament del deute a aquella banca que vam rescatar amb diners públics, amb 60.000 milions d'euros, a la qual se li ha condonat ja 40.000 milions d'euros, és condemnar a les classes populars novament a pagar aquesta crisi. Precisament per això, per intentar buscar receptes que siguin diferents a les que es van imposar l'any 2008, que prioritzaven els banquers, l'IBEX 35 i el capital a les persones, nosaltres volem emplaçar clarament a Junts per Catalunya, a Esquerra Republicana i a Catalunya en Comú Podem en especial, amb determinades propostes que hem presentat en format d'esmena als pressupostos i que hauran de votar aquest mateix divendres. En primer lloc, aquest divendres, aquests 3 actors polítics tindran l'oportunitat de destinar 500 milions d'euros de deute a una renda garantida universal. Estem parlant d'una renda que va més enllà de la renda garantida de ciutadania que coneixem avui. Avui en dia aquesta renda només cobreix el 2% de la població i, a més, es destinen molts més diners als tràmits burocràtics per gestionar aquesta renda que els diners que realment acaben arribant a les persones més vulnerables. Per tant, estem parlant d'una renda garantida universal que vagi lligada a la vida i no pas al treball i, per tant, que no estigui limitada per les cotitzacions. En aquest sentit, hem presentat una esmena que el que fa és crear un fons de cohesió social i de garantia d'ingressos que està dotat amb 500 milions d'euros de deute que poden anar directament a, precisament, dotar aquesta renda bàsica universal que tan necessària és en aquest context. Per altra banda, també els hi fem una altra proposta, una proposta relacionada amb la garantia del dret a l'habitatge. Avui tenim un parc públic d'habitatge que no arriba ni tan sols al 2%. I, per tant, entenem que és molt necessari ampliar aquest parc públic d'habitatge per poder garantir aquest dret tan essencial. I, per tant,
demanem que es destinin 20 milions d'euros del deute a poder ampliar aquest parc públic d'habitatge perquè es destini a lloguer social a un preu que no sigui superior al 20% dels ingressos de la unitat familiar que llogui aquell habitatge. Per altra banda, també fem una altra proposta perquè entenem que ara mateix el teixit productiu, l'economia, és important. I, per tant, nosaltres el que fem és proposar un fons per la reactivació econòmica, un fons dotat exactament amb 20 milions d'euros, també provenents d'aquesta partida de 10.500 milions d'euros de deute, amb la finalitat de prioritzar un teixit productiu molt concret, un teixit productiu que tingui un retorn social, un retorn ambiental cap a la societat i no pas un teixit productiu com el que avui tenim ara, que és depenent de sectors molt volàtils i precaritzants, que precaritzen les treballadores, com poden ser el sector del turisme, l'automoció o la construcció. Estem parlant de fomentar i afavorir el petit comerç, les cooperatives, les petites i mitjanes empreses, aquelles autònomes que s'han vist obligades a baixar les persianes del seu negoci, un teixit productiu que primi l'ocupació de qualitat i que sigui arrelat al territori i que ens doni sobirania productiva. Estem parlant de tres fons que en total sumen uns 540 milions d'euros que, si els comparem amb la partida total del deute, no arriben ni al 5% d'aquesta partida. Estem parlant d'agafar 540 milions de 10.500 milions d'euros que estan destinats a deute per destinar-los a una renda bàsica universal, a un fons per garantir el dret a l'habitatge i a un fons per a la reactivació econòmica i per afavorir el petit comerç, les cooperatives, les petites i mitjanes empreses i els autònoms. Veiem com les mesures que està promovent el govern només s'han destinat 7,5 milions d'euros a autònoms. Això és una quantitat que no arriba a cobrir les necessitats de les autònomes i que, a més, el que està fent és afavorir el rescat d'empreses que tenen beneficis milionaris. Per altra banda, també volem fer d'altres propostes que van lligades a la creació d'entitats públiques. En primer lloc, una entitat pública que constitueixi una banca pública, una banca pública catalana. Per què? Doncs perquè necessitem mantenir el control sobre l'àmbit financer. Aquest control no el poden tenir entitats com BBVA, Banc Santander, CaixaBank, La Caixa, que són entitats que han estat rescatades amb diners públics i que, a més, cada dia planifiquen l'economia pensant en els seus interessos mercantils i no en el retorn social i ambiental de l'activitat productiva. Per això volem una banca per fomentar una economia equilibrada i amb la finalitat també de planificar els eixos centrals de la dinàmica productiva i econòmica del país. És una qüestió de sobirania econòmica. Cal que a dia d'avui disposem d'una banca pública per no tornar a aplicar les mateixes receptes que es van aplicar el 2008. També proposem la creació d'una empresa pública amb la finalitat de gestionar el servei d'emergències mèdiques. Aquests dies ho estem veient més que mai. Aquest és un servei que està gestionat per empreses privades que primen els seus interessos mercantils, que a més suposen moltíssims sobrecostos per la ciutadania i el que està en joc amb aquest servei és les nostres vides. I, per tant, nosaltres el que proposem és destinar 8 milions d'euros a aquesta nova entitat pública de forma inicial perquè es comencin a preparar els tràmits, es comenci a planificar la internalització del servei d'emergències perquè es desprivatitzi el servei d'emergències. Aquests diners surten de retribucions complementàries dels càrrecs del govern. Estem parlant de 503 alts càrrecs que manté el govern amb sous mitjans de 70.000 euros anuals, amb complements també a aquests sous. Per altra banda, d'aportacions de capital que fa el govern de la Generalitat a la sanitat privada i també de partides destinades a atencions protocolàries.
I disculpeu perquè no us he explicat els diners que volem destinar a la banca pública. A la banca pública volem destinar 177 milions d'euros. D'on surten aquests 177 milions d'euros? Doncs aquests 177 milions d'euros surten en una part del pressupost que es té contemplat per donar préstecs a entitats de fora del sector públic i també de diners que es destinen a la privatització de serveis públics. I entenem que d'aquesta manera podem parlar de sobirania econòmica i podem parlar també de sobirania sanitària amb alguna mesura tímida com podria ser la de l'entitat pública per gestionar el servei d'emergències. I tot això també ho volem acompanyar d'una mesura generadora d'ingressos, d'una mesura que també es votarà aquest divendres, que passa per una reforma fiscal, una redistribució de la riquesa, perquè els que més tenen, els més rics, els que més acumulen, més paguin. Una reforma de l'impost de l'IRPF amb la finalitat de que el 4% de la població més rica pagui més. Per què? Doncs per poder fer front a la demanda de serveis socials, per poder enfortir els serveis públics i parlar d'una gestió 100% pública, per poder destinar diners als serveis sociosanitaris, a les residències de gent gran, al servei d'atenció domiciliària, a serveis que s'estan veient que són essencials per al sosteniment de la vida. I també una reforma de l'impost de patrimoni, apujant el tram i reduint el mínim exempt. D'aquesta manera podem fer que els que més paguin, més aportin i poder fer front així a la crisi d'emergència sanitària que estem vivint, a la crisi econòmica que ens ve, que és una crisi que serà més crua encara que la del 2008, fent que no siguem la classe treballadora, que no siguem les de sempre, les que acabem pagant aquesta crisi. I per últim, volíem dir que cap operació propagandística que pretengui complementar aquests pressupostos, que no passi per una veritable redistribució fiscal, que faci que els que més tenen més paguin, que passi per un veritable pla de xoc com el que estan treballant els moviments socials, que no passi per determinades mesures estructurals com les que us estem presentant avui, podrà amagar que aquests pressupostos són uns pressupostos absolutament obsolets, que són insuficients i que segueixen responent a un triple pacte a tres nivells d'interessos partidistes que busquen l'estabilitat institucional a nivell de tres institucions. I per això avui volem dir que això seguirà condemnant a les classes populars, que aquests pressupostos no són els pressupostos que mereix la majoria popular i treballadora del nostre país, a la que ja vam condemnar amb la crisi del 2008 i a la que ara no hem de tornar a condemnar de nou amb les polítiques que està proposant aquest govern i amb aquests pressupostos que aprovarà conjuntament amb Catalunya en Comú Podem.